Muy buenas amigas y amigos cineastas, bienvenidos de nuevo a Cámara y Acción. Como veis, como os prometí, tenemos una silla aquí libre para mi invitado. Pero antes de presentároslo, quiero dar una información importante acerca del vídeo. En este vídeo vamos a hablar de los premios Gaudí, del cine catalán. Y por eso vamos a hacer el vídeo en lengua catalana. Ahora sí, entra por favor Arnau Bosch. Buenas. Con Arnau analizaremos las categorías principales de los premios Gaudí y también haremos nuestras apuestas. Y como no, nos vamos a jugar a algo porque así no tiene mucha gracia. O sea que Arnau, ¿qué te apuestas tú si ganas? Sí, a ver, yo si gano, quiero elegir la temática de tu próximo vídeo. Quiero decidir también cómo irás vestido. ¿Aceptas? Venga, va, sí. Y bueno, yo quiero que, bueno, si gano yo, Arnau vendrá en la próxima gala de los premios Oscar aquí en mi casa y la vamos a ver juntos. ¿Toda la noche? ¿Te parece bien? Empieza a las 2:30. Bueno, va, vamos sí, allá. Bueno, tengo clase la mañana siguiente, pero vamos. Bueno, sin más que añadir, pasem al català i analitzarem els Premis Gaudí de Cinema. L'Arnau és més expert en el cinema d'aquí, de casa, de Catalunya, i jo sóc més expert en el cinema de Hollywood, i per tant ell ens farà una explicació més detallada sobre totes les pel·lícules, totes les nominacions. Bé, comencem. Primer farem la millor pel·lícula europea, que és la pel·lícula amb la qual desempatarem en cas d'empat en les apostes. I bueno, aquesta les explicaré jo perquè són pel·lícules més de Hollywood. Comencem per ell, apostes per ell, no? A ell no. Jo, és una pel·li francesa que està molt bé, però jo no apostaria per aquesta. Jo apostaria... Sí, digues. Per Mustang. Mustang, és una pel·lícula molt xula, Mustang, sobre la família, un grup de filles que no tenen pare ni mare i viuen amb el seu tiet i la seva àvia, i bueno, una filla és la que és més rebel de totes i decideix fer algunes coses, per si no l'heu vist encara, us la recomano. Va estar molt ben rodada. Sí, però jo aposto per El fill de Saul, Son of Saul, perquè és la pel·lícula que va guanyar l'any passat a l'Oscar a millor pel·lícula estrangera i clar, no quedarà menys en els Gaudí. Clar que també podria guanyar ell, que va, és d'aquest any, però jo aposto per Els fills de Saul. Aquesta serà l'aposta en cas d'empat. Per quina pel·lícula apostes a millor pel·lícula d'animació, Arnau? A millor pel·lícula d'animació crec que només n'hi ha una, de nominada. Per tant, crec que tothom ho té clar, no? Sí, Ozzy. La pel·lícula Ozzy, la del gosset. Jo crec que aposto per Ozzy. Jo, hosti, tinc els meus dubtes, però també m'hi decanto per aquesta. Molt bé, perfecte. Ja tenim un empat aquí, amb Ozzy. Vale, anem a millor actriu secundària. Les has vist totes, Arnau? Evidentment. I ja, perquè ho llegeix, perquè no sé els noms ara mateix. Ariadna Ozores, per Cerca de tu casa. Alejandra Jiménez, per 100 metros. Clara Segura, per 100 metros. I Greta Fernández, per La propera pell. Per quina apostes? Doncs jo aposto, actriu secundària, Alejandra Jiménez, per 100 metres. Sí? Jo crec que va interpretar molt bé el paper. I és que 100 metres és una pel·lícula que... Bueno, sí que està bé per la temàtica i tal, però no em va acabar de fer. I aposto per una actriu com Ariadna Ozores, per Cerca de tu casa, que és una molt bona pel·lícula, l'he vista, està molt bé, perquè és un musical, però que explica sobre els desaucis que hi ha a Espanya, i Ariadna Ozores ho fa de perna, o sigui que... Ariadna Ozores per Cerca de tu casa. Moltes vegades proven a buscar la llagrimeta, eh? Ja, però tio... En aquests premis. Sí, per això. Està més Cerca de tu casa que 100 metres, no? La llagrimeta? Sí. Que va, 100 metres és una pel·li d'una malaltia. Sí, però amb l'actor aquell que hi ha principal, el Dani Rovira, ja no és una comèdia. Anem a millor actor secundari, que tenim 3 nominacions per 100 metres, Tela Marinera,
Y las nominaciones son Bruno Bergagini per 100 metros, David Verdaguer per 100 metros, Carra el Jagalde per 100 metros y Sergi López per la propera pell. Yo te digo que no me agrada 100 metros y per tant aposto per Sergi López per la propera pell. Crec que fa una bona actuació i crec que mereix el premi. I tu, Arnau? Jo, mira, jo et diré que a mi m'agrada molt com a actor en David Verdaguer. Sí. El trobo fabulós. Però en aquesta pel·li en concret apostaria per Carre Elejalde. El basc. Sí, jo crec que se l'emporta. I per què nominen a bascos en aquest premi? Perquè representa una pel·li catalana i... Bueno, vale, sí. I participa. No, tu ets l'expert aquí, jo faig les meves apostes. No, tu, sí, tant. Anem ara a millor guió. Els quatre nominats són Kalbach. Què es pots dir d'aquesta pel·lícula, Arnau? A veure, Calba, que és, està dirigida per en Carles Torres, és un thriller psicològic que està molt bé, aporta grans ambients foscos i evidentment no és de les millors pel·lícules que tenim aquí en els Gaudí, però... Però està bé. Està bé. Després tenim el guió de la propera pell. Què ens dius d'aquesta pel·lícula? Va, la propera pell representa... Aquesta jo l'he vista, també. Molt bé, jo sé. La propera pell és sobre l'actor aquest jove, l'Àlex Moner, que es va fer famós amb Polseres Vermelles. Sí. Ell és el protagonista. I tracta una mica de com aquest personatge representa que va marxar de casa un temps enrere i ara torna a la casa. El que passa que la família no s'acaba de creure que aquest sigui el verdader fill que tenien. Vale. Perfecte. I després tenim el del Ray Borny, que crec que és la teva pel·lícula preferida. El Ray Borny em va agradar molt. Està fet per l'Alain Hernández i en Miqui Esparvé, com a actors principals. I juguen el joc aquest del policia i el manifestant. I juguen una mica, això que ho tenim molt actualment als nostres dies. I també tenim el guió de 100 metros, que bueno, ja hem parlat de 100 metros, que és una pel·lícula de superació, de que un és diagnosticat d'esclerosi múltiple. I... Tu, Arnau, per quina apostes? A veure, mi millor guió... Jo em decanto per la propera pell. Vale. Jo també, perquè és una de les úniques pel·lícules que he vist d'aquestes. I crec que també guanyarà la propera pell, que té un guió força potent, força intrigant. Crec que guanyarà la propera pell. I anem ara a millor actriu principal. Que tenim nominades a Beatriz Túnez per El rei Borny, Emma Suárez per La propera pell, Ruth Llopis per El rei Borny, que aquesta és del meu poble. De Ciutadella. I Sílvia Pérez Cruz per Cerca de tu casa, que la Sílvia Pérez Cruz també va estar a Ciutadella, al meu poble, pel Festival Internacional de Cinema de Menorca, que va venir a presentar la pel·li. Home, canta molt bé. Sí, però això és un musical. I, bueno, va estar a Menorca, va estar en el festival, i... Vam presentar la pel·li, per això l'he pogut veure en aquesta pel·li, Cerca de tu casa, que va estar en el Festival Internacional de Cinema de Menorca, des d'aquí faig una mica de publicitat, també, aquí som, pam! Per quina aposto? Vull dir, sí. Per quina aposto? Per quina actriu aposto? Jo crec que se l'emporta Emma Suárez, clarament, per la propera pell. Jo crec que destaca molt per sobre les altres. Jo crec que fa molt bona actuació, també. L'has vist totes, sí, no? Evidentment. Sí, evidentment. Jo no. Jo no he vist El rei Borny, però jo aposto per Sílvia Pérez Cruz, perquè, no sé, perquè tinc un pàlpito, diguéssim. Vale. Aquí em sembla que m'emporto jo, la glòria. Bueno, ja ho veurem. I millor protagonista masculí, tenim a Alain Hernández per El rei Borny, a Àlex Moner per La propera pell, a Eduard Fernández per El hombre de las mil cares i Miqui Esparvé per El rei Borny. Vaja, quantes nominacions té El rei Borny, eh? Home, està bé. Bé, i per qui era el vostre, aquí? A veure, l'Àlex Moner, hòstia, fa un paperàs, eh? Sí. Ha crescut des de Polseres Vermelles, crec, eh? Ha crescut molt. En sí, canvi, sí. L'altre, l'actor secundari, que també fa Polseres, sí, Ligor, el nom raro, ok? Sí, crec que... S'ha quedat estancat una mica. Ha quedat monòtom, sí. Bueno, l'Àlex Moner és un actor. Sí. Però jo me la pico aquí i em decanto per l'Alain Hernández. Sí? Per El rei Borny, perquè fot un paper de policia que fliparíeu. Vale.
No l'he vist, no puc opinar, però jo crec que el premi se l'emporta Eduard Fernández per L'Hombre de las Mil Caras, perquè va guanyar a Sant Sebastià, i en el Festival de Cinema de Sant Sebastià, i crec que fa una molt bona actuació, contundent, impressionant, i crec que el premi se l'emporta l'Eduard. Ara ho veurem. Ja ho veurem, ja ho veurem. Ja ho veurem. En millor direcció tenim el nostre estimat Albert Serra per La mort de Lluís XIV, després tenim a Isaac i la Cuesta i Isa Campos per La propera pell, també tenim a Juan Antonio Bayona per Un monstruo viene a verme i Marc Crehuet per El rei Borni. Arnau, quina és la teva aposta? La meva aposta, millor direcció... no ho sé, Penso que l'Albert Serra en aquests premis té molta tirada, però... Per això, jo aposto per Albert Serra, ja ho dic, pam! Ja? Sí, jo ja dic per Albert Serra. Albert Serra? Sí. Doncs jo per Isaac i la Cuesta i Isa Campo. Va. Sí? Sí. Se l'emporta La propera pell. Sí, bueno. Bé, i millor pel·lícula de parla no catalana, tenim a 100 metros, Un monstruo viene a verme, Callback i La mort de Lluís XIV. Arnau, bé, ja hem parlat de 100 metros, Un monstruo viene a verme, que tothom ja sap més o menys d'aquest tracte. Tothom l'ha vist. És la pel·lícula més taquillera de la història al cinema espanyol. Sí, bueno, tracta de que... del nen aquest, que queda una mica marginat, i llavors el seu monstre, s'imagina el seu monstre que l'ajuda, no? Exacte. Callback també ja n'hem parlat, el thriller psicològic, que és bastant fort, bastant interessant. I La mort de Lluís XIV, què me'n dius? Bé, és Albert Serra. És Albert Serra. Albert Serra Purido. Bé, La mort de Lluís XIV tracta dels últims dies del rei Sol, de Lluís XIV, en el seu llit de mort ja, amb els metges allà que el rodegen, i és l'angúnia final que pateix aquest rei que va tenir el màxim poder absolut. Però el veiem amb la seva màxima fragilitat i com un humà més. Jo crec que és la millor pel·lícula que ha fet Albert Serra de la seva carrera. Hòstia, en sèrio? Aquesta de Lluís XIV? Sí. Jo crec que l'última que va fer la història de la meva mort... Està ben bé. Jo crec que aquí sí que es va fer llarga. Totes es fan llargues, l'Albert Serra, però a triar-ne una escolliria aquesta. I per quina aposta? Per La mort de Lluís XIV, així, no? No. Millor pel·lícula per la no catalana és Un monstre de veure, claríssim. Jo aquí tinc les meves dubtes perquè Un monstre viene a verme és superconvencional. I crec que l'Acadèmia Catalana es decantarà més per petites produccions i crec que el premi serà per La mort de Lluís XIV. Bueno, ja té fonament el que dius, però jo si hagués de triar la millor pel·lícula, jo trio El monstre de veure. Vale. I després, millor pel·lícula, que aquesta és en parla catalana, tenim El rei Borni, La propera pell, Les amiques de l'Àgata i Tots els camins de Déu. A veure... Què ens dius aquí? A veure, ja n'hem parlat de La propera pell, hem dit que és el fill aquell... Sí, que desapareix. Que desapareix, sí, i torna a casa. El rei Borni també n'hem parlat, és el policia i el manifestant, és com una comèdia... I després de les altres dues, Les amigues de l'Àgata i Tots els camins de Déu, a mi se'm fa difícil que puguin guanyar perquè no tenen cap altra més nominació, ni a millor guió, ni a millor direcció, i a mi se'm fa difícil que puguin guanyar el premi. O sigui que jo crec que el premi... Si tens alguna cosa a corregir-me, corregeix-me, Jo crec que el premi està entre El rei Borni i La propera pell. Sí. Sí, està així. Tot i que l'any passat també se la va emportar la millor pel·lícula, Rastres de Sàndal, que només estava nominada a millor pel·li. Ah, mira. Però no crec que repeteixin aquest any, o sigui que... Per qui apostes? Jo si hagués de fer el meu gust, apostaria pel rei Borni, que em va encantar, però crec que se l'emporta La propera pell. Jo crec que també se l'emporta La propera pell, aquest premi, o sigui, coincidim amb alguns premis, en altres no. Fem un repàs de les nostres apostes, perquè així l'audiència ho té clar, quines hem apostat a cadascuna, i on les pot apuntar i dirà, mira, en Josep ha perdut, o l'Arnau ha perdut. I després ja veurem què passa quan perdem, a veure què em fa fer aquest, si perdo. L'Arnau aposta per... Vale, i les meves apostes són... Penseu que millor pel·lícula europea és en cas d'empat entre els dos, vale?
Perfecte, doncs, ja tenim totes les apostes, només queda la gala del pròxim dissabte i estigueu... Com estigueu atents, perquè si guanyo jo, aquest nano d'aquí el veureu sortint amb alguna disfressa xunga o alguna cosa així, ja veurem. Encara em ja fa sortir amb la màscara de l'Armeider o alguna cosa. No la tinc. Perquè comenti de pensar-t'ho que no tinc màscara de l'Armeider, vale? És igual, t'ho compro jo, sí. Vale, vale. Molt bé, fins aquí el vídeo d'avui, esperem que us hagi agradat aquest nou format en parla catalana, que sigueu fans dels Premis Gaudí, que també podeu fer les vostres apostes apostant aquí en els comentaris. Doneu like en aquest vídeo si voleu que el nostre amic Arnau Boix, que tornarà en els Òscar perquè perdrà, surti en els pròxims vídeos, en algun pròxim vídeo. I res, si també us voleu subscriure al canal, també ho podeu fer. Ens veiem molt aviat, amics cinèfils. Salut, cinema, i gràcies, Arnau, per estar aquí. De res, Josep. Y hasta luego, Lucas.